Ai, mireu, ens acompanya Sílvia de Béjar. Com estàs? Molt bé. Fa uns anys va revolucionar el panorama editorial amb Tu sexo es tuyo. I ara hi tornes amb Tu cambio es tuyo. Pam. No? Ara hem vist... Ara hem molt vist. Original, el títol. Està molt bé. No, ens els explicava que aquí hi ha, òbviament, no? Hi ha una continuïtat. Jugues amb el títol. Però ara que veiem a Victoria Beckham, aquesta festassa dels 50 anys, no? Veiem també el llibre que ha publicat la Mariola, del Mejor que nunca, no? Aquesta sensació de les dones que arriben a una determinada edat han decidit deixar d'amagar-se, lluir aquesta edat, i sobretot subratllar tot allò que queda ocult davant d'alguns tabús. L'edadisme. L'edatisme, no? Mm. Què hi trobem aquí a Tu cambio es tuyo, Sílvia? Bueno, la idea era que hi ha una edat... Parlo en castellà, que m'expresso millor, d'acord? ¿Vale? Hi ha una edat en què tot el món habla de la menopausia, sí. Com si fuera una mujer es una hormona, però en este periodo de tiempo la vida també sigue y pasan muchas cosas. Y normalmente uno hace balance de su vida y es una edad en que las mujeres se cuestionan muchas cosas y muchas veces se quedan como desencajadas, ¿no? ¿Qué he hecho con mi vida? ¿Ha valido la pena? ¿No he sabido parar, poner límites? Me he ninguneado mucho. Y esa es la idea del libro. Es decir, ahora te toca a ti, no es el final de nada, porque creemos que es como ya se acaba la vida, ¿no? Te queda mucha vida para vivirla. I pots fer un canvi, que és clar, un canvi que, sí. Que és el teu, no? Entenc clar. Que és sí, sí. La idea, és a, la idea a la teva forma, el que necessites tu, fes-lo. No? Hi ha idees com per fer els canvis que tu necessites a la teva vida. O sigui, cadascuna ha d'agafar el que necessita del llibre. Mm. Tu dius que al final d'aquesta etapa el balanç és positiu i que hi ha coses molt bones. Jo crec que sí. Quines? Pues, particularment que et poses el primer lloc, si et sembla poc. Això és el més important. Et poses a tu en primer clar, lloc. Sí, perquè tota la vida tot, no? Estàs pendent dels nens, de la parella, del treball, dels pares, de les amigues, de moltes coses, del físic. I llavors arriba un moment que dius, a veure, jo en tot esto, on estoy? Jo què necessito? Llavors, si fas el treball, és la millor època de la vida. Si no la fas, si no fas el treball, depre, ansietat... És un treball d'aquí. Sí, i de posar límits, de dir jo primero, i ser amable una misma, no? I soltar la culpa, molt important. Soltar la culpa. La culpa. Fonamental. Això, homes i dones, no? Sí, però les dones tenim més... més. Arrosseguem més aquest sentiment. I més motxilla. Jo tenim més responsabilitat. Jo tinc una frase que no sé, que demana samarretes, que és me importa un bledo. És a dir, que és l'edat esta perfecta en la que tu esta frase la dius i la dius de veres. Que no l'havies dit, jo no l'havia dit tan convençuda com ara. Me importa un bledo de veres. Però perquè tu has fet un treball personal. Jo crec que moltes dones no tenen temps de pensar en aquestes coses i això provoca la infelicitat. Per això necessiten com espavila. Però perquè sí que hi ha alguns canvis, no? No sé si es poden evitar. Clar, hi ha un canvi hormonal, hi ha un canvi mental, segur, no? O sigui, que arrossega, aquest canvi hormonal arrossega un canvi mental i després hi ha un canvi físic, també. Sí. Que no sé si es pot... Però això és tan important. Aquí és l'edat, la xifra que et poses. És dir, la vida és mentre estàs. Simple. No? I tu pots arribar a als 80 i més. Mm. Quan tu tens 45, 50, pots estar a la meitat de la teva vida. ¿Vale? Si et cuides, si t'alimentes bé, haces ejercicio, aprendes a desestressar-te, te rodeas de bona gent, tens una bona vida. I entonces busques propòsits que li den sentit, que ja no són els fills, que potser ja no és tant el treball, o que te reinventes en el treball. Hi ha gent molt major, molt més major, viajant. Por el mundo. Sí, sí, sí. Està molt bé. La edat és una actitud. Jo sempre ho dic, això. La edat és una actitud. Sílvia, fa 20 anys amb el... És que han passat 20 anys. Sí, amb el Tu sexo es tuyo, és molt gros. Anticipaves el que ha estat una revolució posterior, que és... I que l'ha agafat, l'ha fet de bandera al feminisme, que és que les dones parlem de la nostra sexualitat i que la posem, no?, també per davant quan nosaltres entrem en aquesta matèria. Ara... M'han dit que l'has fet... Va arribar un moment que el vas deixar... Vas demanar que deixés de circular el llibre? Sí, perquè ja no crec que sigui el llibre per a les nenes d'avui. Les nenes d'avui, nosaltres, una altra generació, les que són de 40... No, sí, 40... En amunt sí. Teníem una situació. Teníem que aprendre coses als genitals, com funciona, demanar... Ara tenen que lluitar amb una mentalitat molt hipersexualitzada i amb la pornografia.
la gent aprèn el sexe en la pornografia. I aquestes noies, jo no parlo de coses boniques, tinc que dir, tia, ves canya, no, ese, fuera, ninguno, no. Entens? Clar, és que tens que ser molt dura, ara. Quin exercici, però, no? Vull dir, més honest que has fet. Però és molt curiós, això, clar. Sí, sí, i me'l demanen, aquest llibre. I em poso davant i estic... Està medio escrito, ja, no? Però penso, no és suficient, estas niñas, esto no es suficiente. Però no sé què fer. Quan dius niñas, de quina edat parles, 18, 20 anys? Home, si penses que als 13 anys ja estan tenint sexe, i un sexe que és molt porno moltes vegades, dius... Clar, no, és que jo me'n recordo del teu llibre, clar, és que teníem 25 anys. Clar, les dones que ara tenen 25 anys viuen una realitat tan diferent a la que vivíem nosaltres, no? Que interessant. Doncs, ostres, no sabia el motiu pel qual l'havies demanat de retirar i em sembla un exercici molt honest, la veritat. I generós. Generós, exacte, també. Sí, sí. Això és el que puc fer. M'agrada molt. Ara mateix hem tingut un problema, però sí que t'hem pogut anar seguint. Sílvia, moltíssimes gràcies. Que tingui molts èxits aquest Tu cambio es tuyo, guía para disfrutar de la madurez sin rendir cuentas. És aquesta evolució, no? Les teves lectores creixen al teu costat amb els teus llibres. I tant que sí, aquesta segona meitat de la vida que ens espera a les dones. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I bon Sant Jordi. Això espero. Bon Sant Jordi, sí, home, i tant que anirà molt bé.